Moltes felicitats, et desitgem moltes felicitats. És un 3, eh? És un uixo. És un 3. Un brindis, T'ha equivocat, això. un brindis per en Jordi. Vinga. Molt bé, Hòstia, tio, un pastís i tot, Molt bé, tio, tio. quin nimalasso. Tio puta, una cosa. Cuita, això, 41, tio. Ah, no, 47. Hòstia, que vida de la mare. Hòstia. Vaja, aquest en Sergi es mullarà aquí. Quin nivell. És que és festa major. Quin nivell. Uita. Unes olivites, patatones, cervesa, codorniu clàssico. I el que pensava que havia portat pernil. Dic, ha portat un tall de pernil aquí. Escalata que ara som demà sempre aquí. Hòstia, molt bé, eh? Jo.